Ens trobem amb l'Albert Blasco, doctor en Història Contemporània, llicenciat en Humanitats, diplomat en Turisme i professor de Turisme del Tecnocampus. Albert Blasco, que també acaba d'editar i de publicar, de fet, el seu nou llibre Turismo, Fomento del Turismo en Barcelona. Albert Blasco, bona nit. Bona nit. Benvingut aquí al Persones F. Gràcies. Aquest Fomento del Turismo en Barcelona és un llibre que fa un repàs, no, del turisme dels darrers temps. Com ha evolucionat aquest turisme en aquests darrers 30 anys? Bé, el turisme és una activitat força nova, vull dir, té una antiguitat d'uns 60 anys. Si parlem del turisme de la classe mitjana. Sí. El primer turisme que surt a partir d'aquest fa 60 anys és un turisme que neix gràcies a l'assentament de la classe mitjana, aquell proletari que es converteix en classe mitjana, que ha viscut una guerra, la guerra més dura que ha hagut a Europa, la Segona Guerra Mundial. Llavors, el que vol simplement és distreure's. I surten amb una motivació molt clara, que és la de l'oci. Enfocada sobretot a un turisme de sol i platja. En els últims 30 anys això canvia. Ja s'ha constituït una societat estable, la classe mitjana ja és majoritària. A més, ha assumit l'oci com a part de la seva vida, forma part de l'estàndard de qualitat de vida d'Europa, té més experiència viatgera i, per tant, ja no viatja només per un motiu. És a dir, aquell turista de sol i platja dels anys 60, que es passava hores i dies a la platja per posar-se com una gamba, sí. Això també és avui en dia, però aquesta persona, a més, vol cultura, vol gastronomia, és a dir, que s'ha diversificat l'interès turístic. Per tant, estem vivint un turisme més ric actualment. Més ric des del punt de vista de la riquesa personal del turista, perquè té majors experiències que només buscant una sola activitat. El sector del turisme, els professionals que s'hi dediquen, tenen en compte tots aquests ingredients, tota aquesta riquesa? Saben enriquir el seu públic? Bé, hem de tenir en compte que el sector turístic a aquest país va sortir una mica per generació espontània. És a dir, als anys 60, quan arriben aquí, nosaltres acabem de sortir d'una guerra civil, després ens hem empobrit més encara degut a la Segona Guerra Mundial, hem patit un bloqueig econòmic de la ONU fins 1953, per tant, és un país pobre, és un país on poca gent té estudis, és un país agrícola i ramader, i per tant, no hi ha gent preparada. El que fan els emprenedors, el que avui en dia es diu que són emprenedors, és el que nosaltres vam fer amb els anys 60. Doncs amb quatre xavos muntant un xiringuito, un hotel, un restaurant, aquesta gent no té cap mena de formació. Aquesta gent encara avui en dia està dirigint aquestes empreses. Són els seus fills els que ara comencen a substituir-los i, per tant, la seva visió és diferent. La visió de jo obro un hotel, obro les portes i m'espero que vinguin els turistes, era la visió tradicional. La dels pares, com si diguéssim. Això és. A la visió dels fills, dels que estan substituint, que el turista se l'ha d'anar a buscar. I se l'ha d'oferir quelcom d'interessant. No és suficient tenir una platja, un xiringuito i un hotel. Avui dia ja no és suficient. Molt bé. I vostè, Albert, com a doctor en Història, llicenciat en Humanitats, es diploma en turisme, per què? Per què fa el recorregut aquest per la història de les humanitats i acaba també fixant-se en el turisme? Jo vaig començar precisament pel turisme. Ah, sí? Era una activitat que a mi m'agradava molt. Vaig començar a treballar en el sector sense tenir formació. Vaig veure que alguna cosa em mancava. Vaig començar la formació a través de la diplomatura en turisme, després vaig fer la llicenciatura en Humanitats, el màster en Història i el doctorat en Història Contemporània. I com és això? Des del turisme, creu que s'ha, pel que dèiem, potser també per aquests enriquiments, s'ha de tenir en compte la història, el que ens envolta, la cultura, per poder oferir un tipus de turisme de qualitat? Home, hem de tenir en compte que el turisme no és només economia. I, de fet, pràcticament tots els enfocs són des del punt de vista economicista. Jo crec que és vàlid, però crec que hem de donar-li també un altre contingut
de tipus sociològic, de tipus cultural, en definitiva, de tipus humanístic, perquè no som números, tampoc exportem productes, sinó que són les persones que viatgen i aquestes persones volen un tracte personalitzat i un tracte, sobretot, humà. Perfecte. I quin és el valor en alça del turisme actual? Què és el que més es busca? Quina sensació o què és el que més es valora del turisme actual? El que busca qualsevol tipus de turista, parlem en general, perquè sempre hi haurà grups minoritaris que no, són experiències, experiències agradables. Experiències que facin recordar el viatge. Hem de pensar que cada cop vivim més estressats, que cada cop els que tenim feina, doncs tenim més feina. Hem de fer la mateixa feina amb més hores i amb el mateix sou o amb menys sou. I l'època destinada a les vacances és un període molt curt durant l'any. Molt concret, sí. Ja ens repartim en períodes si podem o no, i per tant l'hem de concentrar. Aquest mes de vacances és únic. El temps ningú el pot recuperar. Per tant, aquest temps que dediquem a les vacances volem experiències. Clar, una experiència és molt subjectiva. De fet, bona part del motiu pel qual el turisme d'aventura i la pràctica d'esports d'aventura dintre del món turístic cada cop està més en alça, perquè la gent busca experiències. I més extremes, potser. Bueno, això ja depèn una mica de la personalitat de cadascú, de la seva pròpia psicologia. Com que has mandat l'esport d'aventura. Sí, però l'esport d'aventura no és d'extrem. És a dir, si algú fa puenting, l'únic que ha de procurar és que la corda sigui més curta que la distància entre el pont i el terra. No, simplement és tenir una sensació. L'estrès que nosaltres acumulem, hi ha bàsicament dues maneres de curar-nos d'aquest estrès. Un és, el que tu has dit, vull dir, accions poder extremades, però també hi ha una altra opció, que és el relax, la tranquil·litat, el viure bé aquells dies, cosa que quan estem treballant doncs, és difícil poder gaudir del temps. Ho tenim molt, molt lluny. I un tipus de turisme low cost que puguem fer en poc temps i amb pocs recursos? Tens tot el que vulguis. Com per exemple? Amb l'inici de les companyies de low cost pots anar... És curiós perquè avui en dia potser et costa més econòmic anar de Barcelona a Cracòvia que de Barcelona a Madrid. I Cracòvia està molt més lluny. Sí, senyor, sí. A les companyies de low cost el que ha ofert és un tipus de turisme, un city break, és a dir, un petit cap de setmana en una ciutat, i a més ha posat a l'òrbita turística ciutats que abans no hi eren, perquè o no estaven comunicades o estaven molt mal comunicades. Avui en dia tens un vol directe a Cracòvia o a Praga, i en canvi, per anar segons a quines ciutats d'Europa has de passar via Madrid, perquè per Barcelona no pots passar. I amb aquells períodes curts que tenim d'esbarjo, el que volem és rapidesa amb l'arribada a la destinació. I aquest low cost no pica amb això que dèiem dels valors o del turisme enriquit? Es pot fer tot amb low cost? A veure, hi ha una concepció que per mi és errònia, perquè és una concepció economicista, jo vinc de la branca més humanística, i és que pensar que el turisme de qualitat és el turisme de la gent que gasta molts diners. Jo personalment estic absolutament en contra. Un turisme de qualitat és un turisme que té uns impactes positius des del punt de vista econòmic, per suposat, social, cultural i mediambiental. I un jove que va amb la motxilla, el que es diu turisme d'alpargata, pot ser perfectament sostenible des d'aquests punts de vista que jo acabo de dir. Per tant, és de qualitat. I el fet que el turisme sigui tan present a l'economia és positiu o és negatiu per l'economia d'un país? A veure, el turisme, com he dit abans, avui en dia el considerem que forma part dels estàndards de qualitat de vida. Des de 1950, que és quan tenim estadístiques de turisme, només un cop, durant la primera guerra d'Iraq, la primera guerra del Golf, va haver una reducció a nivell mundial del 0,1% de turistes, només. El que està demostrat és que quan hi ha crisis, la gent o viatja al mateix lloc que volia, però menys dies, o viatja més a prop, o fa turisme domèstic.
però viatjar és viatge. Què és el turisme domèstic? El que fem dintre del nostre propi entorn. Poder no tenim suficients diners per anar a Pequín, o anem a Pequín però menys dies, o en lloc d'anar a Pequín anem a Varsovia, o si no podem, anem a Girona. Però viatjar és viatjar, forma part d'aquest estàndard de qualitat de vida. Creiem que és una necessitat més avui en dia. Per tant, perquè el turisme tingui una crisi a nivell mundial, parlem, de fet, serà quan no funcioni cap altre sector. Clar. Serà l'últim en caure. Jo vaig veure un reportatge que van fer per TV3 parlant sobre Ciutat Vella, i hi havia un noi que, evidentment, no li agradava la situació del seu barri, perquè el turisme és una invasió de la teva quotidianitat, pacífica, però és una invasió. Llavors deia, i què farem quan s'acabi el turisme? És que el turisme no s'acabarà. Clar, o si no, alguna cosa haurem de fer, però vaja. És que no s'acabarà. No s'acabarà. Doncs fins aquí, Albert Blasco. Moltíssimes gràcies al professor de turisme del Tecnocampus. Gràcies per seguir amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I donar-nos aquests apunts F, aquests factors F que ens agrada dir. Gràcies, fins aviat. Gràcies.